Podeu comprovar, mos estimem molt, el Jordi. Com us ha dit, jo he estat 3 anys portant la comunicació del govern de la Generalitat, o sigui que aquí veig algunes cares conegudes en què hem compartit algunes batalletes i el Jordi Graells està al top entre elles. He estat molts anys treballant amb el CUNY, 11 anys treballant amb ell a la ràdio i a la tele, i ara porto la comunicació del Banc de Sang i Teixits, és a dir, fa prop de 4 anys. El Jordi ens ha donat l'honor de poder compartir amb altres aquesta sessió web i explicar el nostre cas, tot i que sempre estem assentats aquí escoltant i aprenent dels ponents que venen a les sessions web i que són molt útils per naltres. El primer que vull dir és que no som experts en xarxes socials naltres, o sigui, com a mínim jo, el Manel pot ser una mica més, però l'única expertesa que tenim és la que hem anat acumulant d'estos 4 anys en què hem anat provant coses que han funcionat, altres que no han funcionat. Hem anat esgarrapant recursos com hem pogut, perquè en moments de crisi és difícil teixir un àmbit de xarxes socials com s'ha de fer, responsable i professional i ben treballat, i hem anat esgarrapant recursos de tot arreu, de les persones del Banc de Sang que més o menys en sabien. Som un equip de comunicació, aquí tenim a l'Oti Regull, que ens ajuda amb les entitats, la Míriam, la Marta, en fi, tots els que podem fem un equip per poder treballar les xarxes socials i els continguts de comunicació de la millor manera possible. Només un apunt per dir-vos que el Banc de Sang i Teixits és una empresa pública, és el Departament de Salut, i alguns diuen que és el banc de vida perquè a més de banc de sang som banc de teixits, banc de cordó umbilical, banc de llet materna, que també és una opció que potser no es coneix tant, i banc de cèl·lules mare, amb la qual cosa tot el que és producte biològic i que és conservable i que pot ajudar algun malalt, doncs ho guardem al banc de sang i teixits. Amb aquesta petita introducció per començar aquesta sessió. Només afegir, jo soc el Manel, porto 4 anys com l'Aurora, uns més o menys que ella al Departament de Comunicació, portant continguts, xarxa, relació amb mitjans. Abans havies treballat també en departaments de comunicació amb institucions i anteriorment amb mitjans de comunicació. Jo el primer que volia compartir amb vosaltres, el primer que volíem compartir és una idea clau que hem anat treballant aquests anys de xarxes, és que a les xarxes socials i a la vida som tots transparents. Avui al segle XXI no hi ha secrets ja. Tot el que fem és visible. Per tant, moltes vegades diem allò, tot allò que no es pugui explicar és que no es pot fer. Som transparents. Si mirem al Google ara mateix el nom de qualsevol de nosaltres que estem aquí a la sessió, doncs podrem trobar informació com aquesta que veieu. Aquí surten fotos fins i tot de la meva família. Jo quan ho vaig veure em vaig espantar una mica. També trobarem informació del Manel i de tots nosaltres. Va bé fer aquest exercici de buscar-se les xarxes socials a veure què surt i quines imatges surten d'altres. A més, quan va arribar al Banc de Sang, portava una setmana i em van dir que havíem d'organitzar una roda de premsa a Manresa, al Banc de Sang de Manresa, perquè el Banc de Sang de Manresa no funcionava bé i no tenia prou donacions. I fèiem una roda de premsa per intentar remuntar-lo. Aleshores jo vaig dir, vaig a mirar, perquè no coneixia ningú al Banc de Sang, qui presenta i qui fa la roda de premsa. I era un metge del Banc de Sang que es diu doctor Ramon Salinas. Llavors, el primer que vaig fer jo com a periodista és buscar Ramon Salinas al Google, el doctor Ramon Salinas al Google, i em va aparèixer aquesta imatge, que podeu veure. Aquest és el doctor Ramon Salinas, que com us podeu imaginar m'ha donat permís per utilitzar aquesta foto. Llavors, clar, jo em vaig espantar i vaig dir, ostres, perquè això no era una foto seva, és que era la capçalera del seu Facebook. O sigui, tu entraves, Ramon Salinas, veies aquesta foto i clicaves i anaves al seu Facebook, i vaig dir, ostres, que fort, vaig trucar-lo, vaig buscar la seva extensió, el vaig trucar i li vaig dir, doctor Salinas, és que soc Aurora Massí, porto des d'ara mateix la comunicació del Banc de Sang i he vist una foto seva al Facebook que és una mica així, no sabia com dir-li, i em va dir, però si estic molt guapo, dic, no, sí, sí. Sí, guapo està, però clar, el primer que farà demà un periodista a la roda de premsa és buscar-lo pel Google i, home, com a metge del Banc de Sang, doncs no sé si aquesta imatge és la més adequada. Per sort ho va entendre de seguida i va canviar aquesta imatge i ja no surt al Facebook. Però això segurament a moltes de les organitzacions que estem aquí, si busquem els directius o si busquem alguns dels responsables, alguns dels portaveus, ens podem trobar amb alguna sorpresa. I això és una que em va passar a mi al Banc de Sang. Per començar la sessió, explicar-vos una mica, una pinzellada sobre com han estat les xarxes de la Generalitat, perquè, permeteu-me explicar una batalleta, jo les vaig viure treballant a Direcció de Comunicació del Govern amb el Jordi. Aquest és el primer tuit que es va emetre des de la xarxa, que diu gràcies per la benvinguda, intentarem donar la talla per poc que puguem. O sigui, jo et puc dir això, que és un tuit que podríem aplicar tots ara mateix, nosaltres també intentarem donar la talla amb aquesta presentació. Però recordo que en aquella època el Departament de Treball ens va cridar un dia, el Jordi i a mi, perquè havien contractat una empresa
que els hi feia el tuits i no sabien molt bé exactament què volien d'ells, però havien pactat amb ells per contracte que farien un tuit cada dia, un tuit cada dia, i que no respondrien res dels comentaris dels ciutadans, no? I clar, nosaltres vam anar allà i ens vam quedar una mica parats, vam dir, home, si un tuit al dia, això no es pot programar, no és matemàtica, el Twitter s'hi està per conversar, no? En aquella època el Jordi ja estàvem preparant una guia de xarxes socials que després ens va servir per endreçar i han fet una gran feina d'endreçar i guiar i ensenyar a tots els departaments a ser responsables de les xarxes socials. Ara, des d'aquell primer tuit, hem passat a un univers gegant, aquesta macroaranya, no?, que impacta molt amb totes les xarxes de la Generalitat, no? Bueno, segurament avui els departaments són una mica diferents, ja actualitzarem l'aranya, però en aquests moments hi ha 234 espais de xarxes socials de l'administració pública de la Generalitat, no? Jo crec que som molt modèlics amb això, ho deia el Jesús, no? Som molt modèlics també des de l'administració pública amb les xarxes socials. Quanta audiència tenim? A vegades aquestes dades espanten una mica perquè al Twitter hi ha 1,2 milions de seguidors, al Facebook 1,1 i en total 2,4 milions de seguidors, no? Que si em penses els catalans que som ja et dones compte de que és molt percentatge de la ciutadania que està a les nostres xarxes socials, no? I cada vegada aquest número va en creixement. El Manuel us explica una mica què suposa per nosaltres formar part de les xarxes de la Generalitat. Bé, el primer que vam fer quan vam començar o vam activar les xarxes socials del Banc de Sang va ser donar un cop d'ull a la guia que ens comentava el Jordi. És superútil i ho recomanem a tothom que comenci o que fins i tot que porti un temps perquè val la pena per reflexionar i mirar enrere, perquè d'alguna manera el que fa és ajudar-nos a estructurar què és el que l'audiència espera de nosaltres i què els hi podem oferir. Una altra de les utilitats de formar part d'aquest univers de les xarxes de la Generalitat és poder assistir a comunitats de pràctica com aquesta, que va ser la darrera que va presentar la Núria Iglesias de Bombers de la Generalitat, en la qual usuaris o professionals que utilitzen les xarxes ens expliquen de primera mà com estan manegant-se a través de les xarxes. El cas dels Bombers de la Generalitat, superútil per veure de quina manera utilitzen la col·laboració de la ciutadania present a tot el territori per gestionar emergències. També ens aporta un gran avantatge, com és disposar d'unes mètriques que d'una altra manera seria molt difícil de tindre. Cada mes rebem un informe en PDF que et permet d'alguna manera veure coses tan senzilles com el creixement que tens en seguidors, però també coses una mica més complexes, com veure de quina manera les accions que tu fas en un entorn físic, en un entorn real, diguéssim, tenen una traducció en un entorn digital, o fins i tot a vegades al revés, no? Podem preveure quin èxit tindrà una campanya en funció de com han anat les mètriques. Pots veure fins i tot la interacció que tens amb els donants, o quins són els donants més participatius, o pots veure quins són els teus donants més influents, perquè resulta que fan més retuits dels tuits que tu fas. I és una informació molt valuosa que ens ajuda després a continuar treballant en una direcció més o menys bona. I sobretot, el que creiem que ens aporta estar en aquesta xarxa de xarxes és que no deixa de ser un segell de qualitat. Totes les xarxes estan monitoritzades i seguides, i amb el suport i amb l'assessorament de la direcció general, i aquell que podeu veure és un quadre de comandament que us permet veure quines són les xarxes que no acaben de tindre suficient interès per part de la ciutadania. Quan això passa, doncs evidentment es mira si es pot reconduir d'alguna manera i si no és possible, doncs s'aplica el que diem allò, l'eutanàsia digital, no? Que consisteix bàsicament en dir, ostres senyors, no val la pena invertir més recursos i més temps i més esforços en aquesta xarxa perquè no acaba de ser el que la ciutadania està esperant. Al Banc de Sang, quan vam començar a treballar a les xarxes socials, ja hi havia xarxes socials, és a dir, no les vam crear nosaltres. I el que teníem era això, el que podeu veure, no? Doncs, un robot, una màquina que anava fent tuits anunciant les campanyes que hi hauria l'endemà per tot el país. Lògicament era una màquina, no era molt, molt intel·ligent, i el que feia era doncs, generar a vegades tuits tan estranys com aquest, no? Punt suspensiu, Sabadell, Badalona, Mollet del Vallès. Que clar, quan ho llegeixes com a usuari, com a ciutadà, dius... No t'acabes de fer la idea de què vol dir. Evidentment venia del tuit anterior i quan el número de campanyes superaven els caràcters que et permet Twitter, saltava automàticament i ho deixava en un tuit, el tuit següent que quedava totalment penjat. Potser? Sí,
És que el Jesús deia que amb les xarxes socials es viu amb molt estrès, no? Jo crec que nosaltres hem viscut la presentació amb una mica d'estrès i ara que ja estem més relaxats, no, potser ens podem aixecar perquè així nosaltres us veiem millor i des de la cadira és una mica més incòmode, no? Manel? Potser sí. I tant. Re, el que us deia, érem una màquina automàtica de missatges de Twitter i de Facebook i de tot, no? Llavors vam fer, el primer que vam fer el Manel i jo, que vam arribar junts al Banc de Sang, és fer un pla de comunicació i el pla de comunicació vam veure claríssim que havíem d'apostar per les xarxes socials. Per què? Bueno, això és una discoteca, no? No per anar a discoteca, però sí per posar-nos, sempre ho diuen, al lloc on està el ciutadà, al lloc on el ciutadà s'està comunicant. També per conèixer millor els nostres donants, perquè tenim una base de 300.000 donants al Banc de Sang i Teixits, llavors per conèixer-los millor a través de les xarxes i fins i tot per fer-los partícips de les xarxes socials i compartir amb ells alguns continguts. Avui som al Facebook una comunitat de 16.800 seguidors. Aquest any hem tingut un creixement del 12%. El Facebook, doncs, és una xarxa que serveix molt per fidelitzar, per compartir imatges, experiències una mica més llargues que el Twitter i també perquè els que ho escriuen ho expliquin als seus amics quan han donat sang. No? I arribem així a una situació de població a la qual nosaltres no accedim directament, però a través dels amics doncs es poden enterar de la donació de sang. També perquè dona un sentit de pertinença, no? Formar part del Facebook dels donants de sang. Al Twitter som prop de 10.000 seguidors, amb la campanya de la Marató 2.0 que hem fet ara hem augmentat, aquest any hem pujat un 20%, també al Twitter ja ho sabeu, és una xarxa d'interacció més directa, d'informació més ràpida al ciutadà i en la qual es fa divulgació però així d'una forma més ràpida. Tenim a més un Facebook del Banc de Llet Materna, que aquest té un creixement molt, molt alt pel tipus de donants que tenim. Nosaltres tenim mares donants de llet materna, cada mes en tenim unes 60 d'actives que donen llet materna per nadons prematurs del risc, o sigui nens que pesen un quilo o poc més, que les seves mares no els poden alletar i que hi ha altres mares que donen llet per a ells. Aquesta llet és considerada com un medicament. Al Banc de Sang la recollim, la processem, l'analitzem i la distribuïm com un medicament als serveis de neonatologia dels hospitals. Doncs bé, si tenim a l'any unes 500 mares donants, doncs veieu que al Facebook del Banc de Llet tenim 2.213 seguidors, és a dir, tenim més seguidors que mares donants. Va ser la proposta d'una mare donant que ens va dir: "Ostres, ens agradaria compartir l'experiència, perquè no ens munteu algun canal des del Banc de Sang o algun repositori comú on puguem parlar?" Vam fer aquest Facebook i ha funcionat molt bé. Allà posen fotos dels seus nens, les donants, les receptores, en fi, és una xarxa molt agradable, molt emotiva i que funciona molt bé. Per donar suport a les mares per dubtes, per també estendre el missatge de la donació de llet i per donar un sentiment de pertinença. A més tenim Instagram, hem de dir que l'hem engegat aquest any, l'Instagram, perquè és veritat que hi ha cada vegada més percentatge de la ciutadania que està a Instagram, que vol compartir per Instagram, i aquí ho fem servir sobretot per fomentar els continguts audiovisuals, no? Fotos i vídeos, i fer que això, no? Que la donació de sang sigui també una foto interessant. Tenim Flickr, tenim YouTube i tenim LinkedIn. Flickr i YouTube per nosaltres no els considerem una xarxa social, els tenim bàsicament com un repositori de continguts. Allà hi pengem totes les fotos i al YouTube els vídeos amb alta qualitat perquè els mitjans de comunicació, els nostres metges o qualsevol professional del sistema doncs les pugui descarregar i utilitzar-les per presentacions i pel que vulgui. No? Són lliures, algunes tenen algun dret, però la majoria són lliures per poder-les utilitzar. Normalment us explico com ens hem inventat el model de les xarxes. Sí, comentàvem que una font d'inspiració ha sigut aquest tipus de jornades, també persones doncs, com el Geni Roca i les seves 4 C's, o el Víctor Puig, o tantíssimes persones. Nosaltres hem adaptat aquestes 4 C's en les nostres 4 C's, que signifiquen contactes, continguts, converses i col·laboració, i que bàsicament el que intentem és fer un cercle, no sé si virtuós o no, però sí que ens ajudi a fer la nostra feina i a comunicar-nos millor amb la ciutadania. Quan parlem de contactes, el que busquem és una cosa tan bàsica i tan òbvia com intentar incrementar el número de seguidors que tenim a les xarxes. No és incrementar per incrementar, no té cap sentit tindre molta gent si aquesta gent no és activa i no està interessada en la teva xarxa, però sí que intentem d'alguna manera fer visible doncs, que estem presents a les xarxes. Ara, per exemple, sempre que hem de vinilar o fer un nou espai, doncs, tenim en compte un missatge tan senzill com acompanya'ns. Aquest missatge el pots trobar doncs, en un centre com aquest, que és l'Hospital Sant Joan de Reus, on hi ha un banc de sang que fa uns mesos el van visitar els nens i el van aprofitar l'espai per fer-se la fotografia, però també podem veure doncs, quan vinilem uns cotxes nous o el formulari que es d'omplir abans d'anar a donar sang. D'alguna manera, i quan anem veient durant tota la presentació, intentem que el que és l'entorn digital no sigui molt diferent de l'entorn físic, que els dos espais convisquin, no? Perquè al final tots dos espais són ben reals.
Quan parlem de contactes, no només es tracta de aconseguir nous seguidors, sinó que a vegades aconseguir seguidors tan influents com pot ser la Martina Klein, la model. Jo em vaig esforçar molt amb aquest tuit per a veure si aconseguia alguna cosa més que un seguidor. I bueno, doncs hola Martina, ens agradaria explicar-te un projecte que tenim, ens pots fer un follow per parlar per missatge directe. Vaig estar fent actualitzar, però no tenia cap resposta ni cap, no ens va seguir la Martina Klein, ja, bueno, doncs a vegades les coses no funcionen. Però per sort, un dissabte 16 de gener, la Martina escrivia un article sobre la donació de sang. D'alguna manera, motivat per aquest toc que li vam poder fer a través de les xarxes, vam cridar-li l'atenció sobre la campanya que estàvem organitzant. De moment ha quedat aquí, no m'ha contestat el tuit, però bueno, no sé, potser dissabte vinent hi ha alguna sorpresa, no sabem. Els contactes, a vegades, el que ens permeten és conèixer millor la nostra comunitat de donants. La Coloma, aquesta sí que la coneixem, mai havia donat sang i la Coloma era coneguda nostra, clar, doncs no tenia molt sentit que estéssim tots pressionant-la i ella no s'animés a donar sang. Llavors el que vam fer va ser presentar-la als seguidors. Us presentem a la Coloma Serra, no ha donat mai sang, però ara s'ho està pensant, què li diem per acabar-la d'animar. Aleshores trobem tot de missatges que escriu la gent, que escriu els seguidors, amb arguments perquè la Coloma s'animi a donar sang, alguns tan bàsics com que un dia ho pot necessitar ella, o fes-ho i no hi ha manera més fàcil d'ajudar altres persones, o fins i tot un espavilat que es diu Adrià Muñoz, que diu que la convidava a sopar si donava sang. Nosaltres fem el seguiment d'aquesta història i el dia que la Coloma es decideix anar al clínic, no sabem si pel sopar o no, doncs anem i fem unes fotografies i obtenim idees que amb una enquesta convencional segurament no haguéssim tingut mai, com la de l'Arnau Busquets que ens deia donar sang és igual a cool. Mai ens hauríem pensat que donar sang era cool, ajudes a persones i quantitat d'inputs d'aquest tipus ja els havíem tingut, però que donar sang era cool no ho sabem. Tampoc sabem si al final van anar a sopar o no perquè no ens ho ha volgut dir mai la Coloma. Quan parlem de continguts també parlem de generar comunitat. Ella és la Cristina Moya i és una companya de feina, és la persona que atén el telèfon, si truqueu al telèfon d'atenció al donant. Però comunitat no només som les persones de dintre, sinó lògicament també som les persones de fora. Aquesta foto no és molt bona, ho hem de reconèixer, els peus a primer pla, potser una mica invasius, un flash allí que reflexi el vidre, bueno, no seria una foto superxula, però ens agrada molt posar-la perquè va ser la primera fotografia que un infermer ens va enviar des del seu banc de sang. Quan es contracta un infermer mai penses que tindrà cap tipus de responsabilitat cap a les xarxes socials. Però quan nosaltres com a equip de comunicació rebem una fotografia i ens diu mireu, aquesta és una donant que ve sempre amb el seu fill, jo sé que hi ha molta gent que dona sang per tradició familiar, no creieu que és un contingut maco per posar a les xarxes? Ostres, doncs sí, tens tota la raó del món. I la compartim, i compartim aquesta xarxa, i compartim aquesta imatge. A les xarxes parlàvem de contactes, de continguts, i una cosa bàsica i evident és que els continguts ens permeten informar. Intentem informar amb un to distès, perquè com diu la guia a la que fem referència al començament, doncs has d'adaptar el teu llenguatge i el teu to al canal en el qual t'estàs comunicant, sense perdre de vista lògicament que ho fas des d'una administració pública, però sí adaptant-te al que l'usuari espera trobar en aquest espai. Aquest és un contingut molt bàsic sobre un dubte que ens formulen moltes i moltes vegades i és si un cop tatuat tu pots o no anar a donar sang. Doncs sí que pots anar a donar sang i aquest tipus de continguts ens ajuden també a difondre coneixement de l'organització. També transmetem valors. Uns dels tuits que sempre tenen més seguiment o més èxit són els que malauradament cada estiu hem de fer donant suport als bombers. Des d'aquí molts ànims i molta força a tots els bombers i voluntaris que treballen en acabar els incendis de l'Alt Empordà. D'alguna manera intentem crear aquest vincle emocional amb els seguidors. I també el que fem són converses, no Aurora? Dintre d'aquestes aquestes quatre Cs, no, que vam convindre que eren bones per nosaltres, la xarxa social el que has de fer és conversar amb el donant. No es tracta de missatges, ja ho sabeu, d'una direcció, sinó que és totes direccions, no? Conversem amb ells. Aquest és un exemple d'una conversa que teníem amb unes donants, en aquest cas era la Olga, que ens va dir que se n'anava a... Bueno, vam fer un tuit dient que demà era dia de reflexió electoral i que per tant a Salou podíem anar a la marató. I una noia, la Olga Herrerías, ens va dir de seguida que ella i la seva germana hi anirien. Llavors vam continuar la conversa i li vam dir ei, feu-vos una foto, no? Si aneu a Salou i ens l'envieu i la compartim. I llavors la Olga va dir, vale, d'acord, la compartirem. Bueno, i aquí es va acabar la història.
Però l'endemà, 24, ja la Olga va dir anem cap a Salou a donar sang, les meves germanes i la Montse, la Pili i jo, no? Perquè es necessita i perquè no costa gens. I quan van acabar la donació, doncs, les tres germanes ja han donat sang, molt bon ambient, fantàstic infermeres, i nosaltres bueno, vam contestar amb el mateix to, no? Amb aquest to distès que diu vosaltres sí que esteu fantàstiques i moltes gràcies per donar sang. No? Pues, bueno, veieu que la conversa, doncs, seguir-la a vegades et porta resultats tan encoratjadors com este, no? Seguir les converses amb ells. L'altre ser important per nosaltres és buscar la col·laboració. Sempre intentem dir que la donació de sang al final és una acció que surt de la societat és la que donem sang o donem qualsevol element biològic i torna a nosaltres, no? Perquè també som els que la rebem. O sigui que el que intentem és que el missatge de la donació no el diguem només des del banc de sang, perquè ja és normal, no? Ja no crida l'atenció, sinó que sigui la societat la que se'l faigo seu, no? I llavors bueno, intentem que els donants siguin conscients i trobem exemples com el Didac, no? Que ens diu que el grup sanguini zero negatiu és el més necessari en donacions perquè és el donant universal, no? I anima tothom a donar sang. Llavors nosaltres què fem quan tenim un missatge així? Reforçar-lo, no? I dir Didac, sí, exacte, no? Ara necessitem més que mai de donants zero negatius. Això ens passa cada vegada més i és molt positiu que això passi a les xarxes socials perquè arribi a molta gent. El Didac, no recordo, però crec que tenia 600 o 700 seguidors i per tant arriba a 600 o 700 seguidors que nosaltres no hi arribem. Però tenim també col·laboradors que arriben a milions de seguidors, no? Aquest és l'Alberto Romero, que crec que té 2 milions de seguidors ja a les seves xarxes socials. Alberto Romero, la veritat és que va ser espontani, ell cada vegada que va donar sang al clínic es fa una foto i la comunica, perquè ell quan era petit va necessitar sang, sempre explica que la sang li va salvar la vida i per tant com està molt agraït doncs, quan pot ho fa. Nosaltres el vam captar un dia que feia una foto i un infermer ens va dir escolta que està Alberto Romero donant sang i tal, fes-li una foto i després el vam seguir a les xarxes socials i vam trobar aquesta imatge seua i bueno, no, segur que els 2 milions no ho han llegit però uns quants sabran que Alberto ha donat sang. Aquesta idea de col·laboració i aquest treball que vam fer durant 3 anys a les xarxes socials ens va portar a inventar-nos, no? Allò que diem de l'assaig-error, a pensar, a imaginar una marató de donació de sang que fos diferent, no? I vam agafar el concepte de marató de donants de sang 2.0, que tothom ens va dir què vol dir, no, això? Doncs 2.0 perquè la sang es comparteix, no? O sigui, a les xarxes tot es comparteix. Pues la sang evidentment la compartim, jo la dono per un altre, per tant es comparteix. I a més 2.0 perquè en aquesta marató el concepte era que no només hi podies participar si donaves sang, sinó que també hi podies participar encara que no donessis sang. I vam inventar una web que deia, doncs mira, si vols donar sang a la marató, pots reservar hora, no? Però si no pots donar sang, igualment pots participar, igualment pots compartir. Com? Doncs explicant als teus contactes, als teus amics, a la teva xarxa de seguidors, per mail, per WhatsApp, per com vulguis, lo important que és donar sang, no? Comparteix el missatge. I si algú dels amics reservava hora, aleshores la persona que havia compartit rebia un missatge que deia moltes gràcies, el teu amic Joan ha reservat hora per donar sang, gràcies perquè ho has fet possible, no? O sigui, era molt positiu això, no? El 2.0 ens permetia anar una mica més enllà. M'agradaria, si podem, si això de la tecnologia ens ajuda, posar-vos un vídeo d'Alberto, que és el que dona pas, que l'heu vist aquí a la portada, en aquesta presentació, no? O sigui, amb Alberto hi vam contactar per les xarxes i després va fer amb nosaltres aquesta col·laboració desinteressada per presentar la web. Hola. Pots deixar estar el mouse un moment? Gràcies, he dit una cosa, ja està, després pots continuar. Benvingut a la web de la Marató de Donants 2.0, que és aquell indret de la xarxa on tu pots compartir la teva sang. Que tu diràs, com, ja es pot donar sang per internet? No, encara. Dintre d'un parell d'anys o 3 segurament sí, amb una cosa que posaràs a l'USB i ja catacroc, però encara no. El que pots fer és compartir la teva sang de dues maneres. Una és com la manera tradicional, que és donar sang, que em fas dir coses de perogrull, però és que és així. Com pots donar la teva sang? Doncs aquí baix. Veus això que posa aquí? Doncs aquí és per fer les reserves. Fes-la ja, fes-la ara, perquè ho deixaràs, ja ens coneixem, ho deixaràs per demà, procrastinaràs i demà no l'ha vist ningú. Fes-ho ara i ja ho tenim fet. Què passa? Que no t'agrada donar sang perquè dius, mira, és que sóc molt aprensiu, les agulles em fan com a cosa, la sang, oh, em poso tan nerviós, em marejo. Vaig veure un dia la matança d'un porc i vaig estar 3 dies que no em podia llevar del llit de la impressió. Això pot passar. Doncs aleshores el que pots fer és difondre el missatge a les xarxes socials. Aquí dalt ho pots fer. Aquí baix, donar sang, aquí dalt, xarxes socials. Sigui com sigui, el que has de fer és compartir la teva sang. Això és així, és el que hi ha. Tornes amb el...
Amb el mouse? Vale. Jo marxo. Ja tu ja t'estàs aquí tota la tarda, si vols. Pots passar-t'hi amb aquesta juguesca que t'has inventat, eh? Vinga, a disfrutar. Recorda-lo de la sang que tenia. No hagi de tornar. Perquè tinc coses a fer. No fa mal i és molt bo per tothom. Mira quina venes. Com veieu, una col·laboració d'Alberto que no li vam haver de fer ni el guió, no? Perquè ell mateix ja se'l va inventar com a veure allà els càmeres i ja va dir, jo tiro milles amb això. La veritat és que les xarxes ens permeten trobar persones com Alberto i col·laborar amb ells perquè el tema de la donació de sang, doncs, la veritat és que tothom li és molt positiu. No? I com Alberto, així es torna a carregar, sí? Veieu, ell quan fa referència a dalt i baix de la web doncs són aquestes pastilles que veieu aquí. Com Alberto Romero, doncs, altres col·laboradors, un dels conceptes de la Marató és el dels ambaixadors, no sé si ho heu sentit a parlar, però amb aquesta Marató 2.0 el que van fer va ser mirar dels seguidors que tenien més actius a les xarxes socials, al Twitter i al Facebook, qui ens podia ajudar a difondre aquest missatge de la Marató. No? Llavors recordo que els vam enviar missatges a 100 persones de diferents llocs de Catalunya, de diferents edats, de diferents professions, els que tenien més seguidors, els més actius, li vam dir a 100 persones si volien fer d'ambaixadors de la donació de sang. D'aquestes 100, 25 van dir que sí, no? I llavors vam constituir un equip d'ambaixadors 2.0 de la donació de sang. Aquí n'hi ha uns quants en aquesta foto, no? Bueno, doncs ells són els que han estat molt protagonistes de les nostres campanyes. I aquí vam fer una cosa molt interessant que és la idea de co-comunicar, és a dir, vam deixar de tindre nosaltres el protagonisme de la comunicació de la Marató i vam passar el protagonisme a tot aquest equip. I aquest equip de 25 persones, donants per diferents causes, van ser els que van comunicar la Marató 2.0 de Catalunya. Jo us he de dir que des del Banc de Sang, que som bueno, una institució pública, ens feia un cert respecte, no? Perquè ostres, estem molt acostumats, no? La nota de premsa, les trucades als mitjans, controlar-ho tot, tenir clar el missatge, anar amb molta cura i tal. I quan vam cedir això als ambaixadors, doncs, bueno, feia una mica de cosa, però va ser una experiència fantàstica. A part de les notes de premsa que evidentment fèiem, doncs et trobaves al matí que la Carla, jo, que la veieu aquí, li havia enviat un missatge al Josep Cuní, no? I posava, Jota Cuní, si us plau, pots fer-te ressò de la Marató 2.0 de Catalunya? I jo pensava, jo he treballat 11 anys amb el Cuní, pensava, ostres, jo no m'atreveixo a fer això, no? Li enviaria una nota de premsa al seu productor explicant la Marató i ja està, no? Perquè ho consideraria invasiu. Però que la Carla, jo, li envia un missatge al Josep Cuní per les xarxes, doncs pot ser normal, no? Perquè tots demanem que ens retuitegin. I eren ells el que quan va començar la Marató van ser els protagonistes, els que van parlar per la tele, els que van parlar per les ràdios, els que es van fer seua la Marató de Catalunya i van parlar doncs, per tot arreu, no? Aquests són alguns exemples de la Marató. I ens trobem amb coses com aquestes, no? O sigui, evidentment, nosaltres mai hauríem fet un WhatsApp així des de la comunicació institucional del Banc de Sang, no? Ni hauríem fet un vídeo com Alberto Romero. Hauríem arribat a un to de les xarxes socials que fos simpàtic, que fos divertit, que fos amè. Però bueno, ens vam trobar amb WhatsApp com aquests, no? Que ens van fer molta gràcia, que les hem guardat i que bueno, això ho feien els ambaixadors 2.0 de la donació i nosaltres ho aprofitàvem i ajudàvem molt a explicar el missatge de la donació entre els seus contactes perquè és el llenguatge que s'utilitza més a les xarxes. No? A partir d'aquí nosaltres vam evolucionar, hem après i bueno, hem adaptat un to que per nosaltres ja era prou informal al to fins i tot encara més informal de les xarxes socials. No? Vam agafar frases de donants durant una etapa i aquesta noia ens deia això, no? si té un ratico libre que tenia, aprovechado para hacer una visita a donar sang que sempre va bien. No? Doncs nosaltres això ho vam reconvertir, vam fer una foto i vam dir si tens un ratico lliure doncs prometem bon rotllo, bones sensacions, salvar tres vides. No? O sigui, no ens fa por ja aquest to més distès des de les xarxes socials encara que siguem una institució mèdica, no? Però no ens fa por perquè és un tema molt social. Llavors hem fet un to molt senzill, amb moltes imatges, moltes fotos, infografies, utilitzant l'actualitat sempre que podem, perquè al final allà la gent parla, aquell dia doncs, parlaven del Black Friday, no? Tothom parlava del Black Friday. Doncs bueno, vam fer un tuit que deia, bueno, sí, nosaltres passem del Black Friday i proposem un Red Friday, no? Veniu a donar sang. No? Pues, bueno, ganxos d'aquests, com quan el dia que es va estrenar Star Wars, no? Que tothom parlava de la pel·lícula, doncs vam inventar-nos aquesta imatge que diu estar sa, no? Pues, bueno, la gent li va fer gràcia, el retuitegen, el piulen, el compartim, no? És divertit.
o aquest, no? Tenim molts missatges i això ho veiem també amb les mètriques que ens fa arribar al Departament d'Atenció Ciutadana, doncs tot ens, molts comentaris són per la tireta, no? Ai, que no em fa mal la tireta, l'esparadrap, que no me la puc traure, que no sé què. Pues, bueno, una infogràfic divertida que deia moviment dels afectats pel dolor de la tireta, no? Sí, postdonació, no? Llavors aquí expliquem que, com s'ha de fer, no? Espera una hora, si tens pèl al braç, mulla'l, bueno, aprofitem per explicar què s'ha de fer, però des d'una manera més, més distesa, més divertida i més per les xarxes socials. El concepte de la Marató 2.0 ha anat evolucionant. La primera va ser fa 3 anys i n'hem fet un parell més. Vam donar la volta i vam continuar fent una Marató de Donants de Sang 2.0, però aquests ambaixadors que havíem vist al començament vam incorporar doncs, aquestes cares d'ambaixadors de 18 anys. Eren persones que per primer cop podien donar sang. Per això l'eslògan de la Marató aquell any era "Donar sang et fa gran". Aquí també podeu veure aquestes pissarres, i pissarres com aquestes la gent podia escriure amb uns retoladors missatges. Aquests missatges es feien fotografies i era una manera de convidar-los a que es fessin una fotografia més enllà de la típica foto que potser ens fem quan anem a donar sang, que és nosaltres doncs, amb l'agulla o amb els peus, que a vegades doncs, bueno, doncs, és molt repetitiva i d'aquesta manera donàvem eines perquè el propi donant pogués compartir l'acte de la donació de sang. Això va ser fa 2 anys. I aquest any hem tornat a donar una altra volta a la idea dels ambaixadors i per primera vegada el que hem fet és incorporar persones que necessiten sang o que han necessitat sang, és a dir, els receptors. La Marató es titulava "La sort de donar sang" i bàsicament el que intentàvem dir és ostres, tens molta sort de poder donar sang perquè significa que estàs sa. Tens molta sort de donar sang perquè significa que estàs sa, per tant, aprofita aquesta sort de donar sang. Els ambaixadors que incorporàvem en aquesta nova edició, doncs, lògicament eren persones que havien necessitat sang o fins i tot persones que necessitaven sang, com és el cas de la Yaiza, que bueno, el mes que ve la transplanten per un transplantament de medula i ha necessitat moltes transfusions de sang. Ella es va dirigir a nosaltres per donar les gràcies als donants, nosaltres com a intermediaris pues, agrair aquestes donacions de sang, i com vam contactar amb ella va estar superdisposada a, pues, a ajudar-nos a difondre la necessitat de la donació. Aquesta marató també incorpora vídeos, són vídeos en portem un, que és precisament de la Yaiza, són 30 segons, hem fet vídeos molt més curts que el primer que veiem d'Alberto, que són 2 minuts, perquè el que volíem doncs, era que fossin més fàcils de compartir, més fàcils de veure a través dels mòbils o de les tabletes. El que intentem també, i en tots els vídeos de veient i quan parles amb ells també, és que no intentem mai apel·lar a la compassió ni molt menys, sempre són missatges molt positius. Ella doncs, té una malaltia molt greu però ho explica amb molta naturalitat i sempre amb un somriure i amb molt bon rotllo, no? Que és el que intentem. Aquest cop l'element que incorporàvem com de trencament o d'unió entre l'entorn digital i l'entorn físic són aquestes galetes. Són galetes com aquestes, són aquestes galetes de la sort típiques xineses, o en realitat són americanes, però són les galetes que et donen als restaurants xinesos als Estats Units, en les quals quan les obres hi ha un missatge normalment traduït i que és impossible d'entendre, però de bona fortuna, i nosaltres aquest missatge el que fèiem era canviar-lo per missatges de persones que havien necessitat sang, en aquest cas doncs, de Laura, no? Obries i trobes "necessito 3 bosses de sang cada 3 setmanes, em faria molt feliç un dia poder ser donant com tu, Laura". Són missatges reals, molts d'ells els hem rebut a través de les xarxes socials i altres és doncs, de persones que han necessitat sang als hospitals. Aquí tenim precisament la Laura al tancament de la Marató, que donava bastant sentit a tot el que havíem estat fent durant els últims mesos, la nostra particular Marató. Ella feia un tuit, la Laura Tribes, ambaixadora, i deia "res com tenir la sort que altres tinguin la sort de donar sang. Avui les bosses", això era el dia 22 de gener, quan acaba la marató, "avui les bosses són del primer dia de la marató de donants. Això és una bossa tal com arriba el malalt, i aquí com podeu veure hi ha el dia d'extracció, no? El 15 de gener, s'havia extès el 15 de gener a les 9, és a dir, si ho haguéssim volgut fer express no ens hauria sortit tan bé, perquè tan ben tancat, perquè possiblement una de les primeres bosses de la marató que la rebia una ambaixadora que ens havia ajudat a aconseguir donacions de sang. I el que dèiem abans de l'infermera aquesta que feia la fotografia
de la mare que anava a donar sang amb el nen, doncs aquí ens tornem a trobar la mateixa història. No? El Lluís Domínguez és un infermer que està treballant a la Vall d'Hebron. La seva feina és punxar i atendre els donants i que es sentin el més còmode possible. Però ell, al seu Twitter, si doneu un cop d'ull, veureu que entre molts tuits n'hi ha moltíssims de la donació de sang. I ell donava les gràcies, moltíssimes gràcies, Anna, pel teu comentari a donar sang a l'Hospital de la Vall d'Hebron. Ens trenquem el cap amb estratègies digitals i eines i tal, però ells van decidir, a la Vall d'Hebron van decidir comprar uns pòsits, senzills i corrents, i durant la marató convidar els donants a que escrivissin missatges en pòsits i els empleguessin a la paret. I tenien un mur tot ple de missatges de persones que havien anat a donar sang durant aquells dies de marató. I el Lluís li va fer especial il·lusió aquest missatge i el va voler compartir amb tothom. Aquesta donació, deia la persona que havia escrit el missatge, aquesta donació és en nom de la meva mare Carmen. Ella va rebre 4 bosses de sang l'estiu passat, gràcies a les quals va poder viure 4 mesos més. Encara que ja ha marxat, aquelles 2 transfusions ens van permetre passar juntes 4 mesos meravellosos. Espero que aquesta donació pugui ajudar a aportar també la felicitat a una altra persona que ho necessiti. Gràcies a l'equip del Banc de Sang, realment dona molt sentit, no, la feina que estem fent. I dius, ostres, quasi que hauria de pagar, no, per poder treballar aquí. Els propers passos, Aurora? Sí. Bé, diuen que has de fer 20.000 passos cada dia per quedar-te allà on ets, no? Llavors, això és estressant, però el món que estem és així, no? Hem d'anar molt ràpids. I ara estem avançant una mica i estem desenvolupant, perquè els donants es queixaven molt quan anaven a les campanyes, ens deien, sí, molta tecnologia, molt 2.0, però jo quan arribo a la donació he d'omplir el mateix qüestionari de sempre, no sé si heu anat a donar sang a algú de vosaltres, veig que feu que sí, no sé si d'omplir el mateix qüestionari que sempre, he de posar una altra vegada el meu nom, una altra vegada el meu DNI, si ja em coneixeu, si fa 5 anys que dono sang, com pot ser això, no? Doncs bé, ara estem ja, jo crec que el mes que ve farem un pilot per posar una app al mòbil, que seria el teu carnet de donant de sang i en la qual tu podràs fer el qüestionari, el podràs tindre allà preguardat i sempre et sortirà ja les teves dades completes. Amb aquest codi QR arribaràs a la campanya i el metge te'l llegirà des de l'ordinador i anirà allà dintre veurant totes les teves dades i et farà l'entrevista com sempre. No? Bueno, estem desenvolupant això, jo crec que el mes que ve ja podrem fer una prova pilot, que també això ens servirà per compartir missatges, per enviar missatges als donants, per recordar-los quan baixi algun grup sanguini, perquè aquí et podràs posar el grup sanguini que tens tu, llavors per avisar els donants zero negatius, que sempre som els que avisem més que falta sang, etc. No? O sigui, segurament espero que els pròxims mesos ja ho puguem implantar a tot arreu. No? Bueno, això és algunes pantalles del teu nom que ja sortirà preposat, el DNI, etc. No? I aquí hi haurà geolocalització, de manera que quan tu vagis a algun lloc et podrà dir on hi ha la campanya, en fi, alguns d'aquests gadgets que permeten les xarxes socials i les apps que els aplicarem també a la donació de sang, no? Perquè tot encaixa una mica. Volíem acabar, estem fent pesats, volíem acabar compartint amb altres algunes idees de la nostra experiència i sobretot d'haver llegit aquest llibre dels casos, no sé si l'heu vist, el llibre, vosaltres, algú de vosaltres, aquest llibre és el llibre 20 casos d'èxit a les xarxes socials que ha editat la Generalitat a través del Departament d'Atenció Ciutadana, no? El Jordi Garells i el seu equip van estar molt temps perseguint perquè tots poguéssim explicar experiències. Com veieu, el meu està molt guixat, ratllat, etc., perquè realment hi ha experiències pràctiques molt interessants, no? I que ens trobem amb les dificultats del dia a dia que companys ja les han resolt. No? I per acabar, voldríem compartir amb vosaltres alguns dels aprenentatges que es troben al llibre i que nosaltres també hem viscut. No? Una idea força per naltres és aquesta idea de que si saps el per a què, trobaràs el com. No? O sigui, moltes vegades diem, no, és que el meu ajuntament hem de tindre un Twitter. No? I dius, bueno, per a què el vols el teu Twitter? No? O aquesta secretaria general de no sé què vol tenir un Facebook. Vale, per a què? No? O sigui, pensem sempre, abans estar a les xarxes socials, que és superinteressant estar-hi i molt positiu, pensar per a què hi volem estar. I això ens ajudarà a trobar la xarxa més adequada. Aquest és un exemple del llibre, no? de les persones de joventut, no sé si hi ha algú aquí de joventut, no? L'equip de joventut, a part de tindre la seva web i el seu Facebook i tal, es van inventar un xat. Nosaltres no tenim xat amb els donants, no? I parlem per les xarxes però tenim un xat, però ells pel seu per a què era molt important, perquè ells volen que els joves puguin fer preguntes sobre temes sexuals amb confidencialitat i amb tota la tranquil·litat del món. Llavors tenen aquest xat que durant unes hores, perquè a més marquen l'horari de 5 a 9 de la nit, durant aquest horari ells responen preguntes íntimes de tots els joves sense que s'hagin ni de tan sols identificar, no? I tenen al costat una persona que n'entén que els hi va responent als dubtes que tenen. És molt exitós i funciona molt bé. Bueno, doncs per a què? Per a que els joves puguin obrir-se amb temes sexuals. Un xat, perfecte. No? O sigui, el per a què ens donarà el com? O als companys del CAP Guineueta, que bueno, eren un equip de metges, no eren ni tan sols periodistes ni res, no, però van dir, mira, tenim ganes de fer un blog.
I ells primer no sabien per a què, van fer un blog, però veien que no els hi funcionava gaire bé, no? Llavors van decidir reunir-se, van començar a preguntar, no, a vosaltres què podien fer al blog, van analitzar els continguts que més se seguien i van pensar bé el per a què el volien al blog. Llavors van dir que el volien doncs, perquè els altres metges ho poguessin saber, perquè els pacients hi poguessin anar, i van trobar un per a què, i a partir d'aquí van tornar a activar el blog i van fer altres continguts, i ara aquest blog del Cap Guineueta doncs, és un dels casos d'èxit de llibre de les xarxes socials. L'altra idea força, que aquesta la sabeu segur si sou interessats en xarxes, és que les xarxes socials no ets qui ets, sinó qui els altres diem que ets. No? I per tant, per molt que jo digui que el banc de sang és fantàstic i que cal donar sang per als malalts, al final, si hi hagués algun donant que digués doncs, que no, doncs, tindria força el que digués. No? I és molt més positiu per nosaltres que el donant digui que cal donar sang que no pas que ho diguem nosaltres, o que el malalt digui, no? La seva experiència. Ja ho sabeu, no? Quan vosaltres aneu a buscar dades d'hotels, que és l'exemple més típic, doncs sempre mirem el que diuen els altres. I aquí la xarxa estrella nostra és la xarxa dels companys de Catalunya Experience, que és una xarxa fantàstica que té milions de seguidors a tot el món i en la qual ells pengen posts de llocs per Catalunya per visitar, però els altres, quan ho veuen, doncs diuen sí, realment això jo he comprovat i la Sagrada Família és meravellosa, no hi ha cues i tot és fantàstic. No? Són els usuaris els que diuen com està el que ells proposen. No? Ells proposen, ells plantegen, però els usuaris són els que comenten aquelles coses i posen les seves. L'altra idea és que a les xarxes el jo desapareix. És a dir, el nostre protagonisme com a institucions, com a Diputació, Ajuntament, Generalitat, qualsevol CAP, qualsevol hospital, no som nosaltres. A les xarxes el protagonisme és de la ciutadania i això és molt, molt, molt positiu i molt enriquidor. Aquest és un, bueno, és una frase extreta del llibre dels companys de Ferrocarrils de la Generalitat que fan molt bona feina i que ens diuen això, no? Abans el generador d'informació érem només nosaltres, només el nostre centre de comandament, però ara, gràcies a les xarxes socials, i això no és un susto, és un agraïment, gràcies a les xarxes socials tenim més de 16.000 usuaris sobre el terreny. I us asseguro que ells reben molts tuits cada dia de gent que diu 2 minuts de retard, 5 minuts de retard, el seient està malament. Podria ser un malson, però ells no ho viuen com un malson, ho viuen com una oportunitat de millorar, perquè tota la ciutadania forma part de nosaltres, no? I això és molt positiu. I hi ha xarxes tan interessants com la dels voluntaris d'emergències que es dediquen doncs, a ajudar en temes d'emergències i també a respondre els rumors que circulen per les xarxes sobre bueno, pues amenaces que no són certes o segrestos que tampoc són certs, bulos d'estos que van circulant per les xarxes socials. Aquest equip s'encarrega de desmentir-los i de treballar perquè les emergències de les xarxes socials doncs, siguin més rigoroses. O els companys d'Optimot. No sé si heu vist la xarxa d'Optimot, si la seguiu, no? Jo sóc bastant fan de la xarxa d'Optimot també. Com són capaços de dir, no és la meva teoria, no sóc jo el qui dicte càtedra, som entre tots que ho construïm, no? I fan aquesta opció que diu variants òptimes, que diu, bueno, és una mostra de com es pot aprofitar la intel·ligència col·lectiva de la comunitat per fer créixer el coneixement lingüístic, és a dir, tots junts som més intel·ligents que l'equip d'Optimot sol, no? Per tant, aprofitem-nos de la intel·ligència col·lectiva. En aquest sentit, jo, una batalleta personal com a periodista, quan vaig començar, bueno, quan treballava, no, i van començar tot el tema dels diaris digitals, tenia un company meu de molt prestigi que diu, bueno, a mi em van posar l'edició digital del meu diari i clar, vaig escriure la meva columna com sempre, no? I jo era el responsable de l'edició digital. Quan vaig arribar a casa, no, vaig connectar l'ordinador, vaig mirar la meva columna i em vaig morir perquè tenia baix un munt de comentaris d'un antropòleg que m'escrivia des de no sé quin municipi, d'un científic que m'escrivia des dels Estats Units, és a dir, i tothom en sabia més que jo, tothom m'estava dient que allò que deia no era cert, que no era exacte, que es podia complementar amb això, i em vaig espantar i vaig dir, ostres, jo no puc escriure més perquè no en sé, és que clar, la gent en sap molt més que jo. I vaig estar uns dies en xoc que deia, no sé si continuar escrivint la columna, si retirar-me del periodisme o què fer, no? Fins que doncs, evidentment hi va donar la volta i va dir, ostres, doncs entre tots són més intel·ligents que jo sol, no? Per tant, jo puc construir un article i aquest article després pot rebre els comentaris dels demés, tothom pot llegir els comentaris, fins i tot em puc escriure un posterior incorporant els dels demés. Vull dir, no em fa por, no ens ha de fer por. La gent en sap més que nosaltres i això no ens ha de fer por. Nosaltres som una mica els que dinamitzem, canalitzem i ajudem a que aquest coneixement es posi des d'una manera adequada, no? Variants òptimes. Amb aquest hashtag, amb aquesta etiqueta, tots podem veure les opcions que hi ha per dir una paraula que al meu poble, a Flix, se diu baralluga. Jo no sé com se diu aquí, però a Flix se diu baralluga. Val? Bueno, Manel, vols continuar tu? Que jo una clau és ser ràpid com el correcaminos. No ràpid, sinó imminent, el més ràpid possible. Això no vol dir que haguem de donar
resposta o que hem de solucionar el problema que ens planteja qualsevol usuari a temps real, ni molt menys, no tindria cap sentit. Però sí, a vegades un simplement, va ser la setmana passada, no? Un rumor que circulava pel Camp de Tarragona en relació al Banc de Sang i un usuari indignat ens escrivia dient exigeixo una resposta immediata. Nosaltres no teníem la resposta en aquest rumor perquè evidentment pensàvem que era mentida, però no podíem dir tot això és fals, no? Sense investigar una mica més al voltant del rumor. No et preocupis, investiguem, preguntem i et donem resposta. Això d'alguna manera el que ajuda també és a calmar aquesta persona, a veure que hi ha algú escoltant-lo i desactivar el que podria haver-se convertit en, precisament els companys de Ferrocarrils ho diuen, en un troll en potència, no? Una persona que podria començar a despotricar de tu. Llavors, aquesta immediatesa no vol dir que haguis de donar solució a la inquietud o al problema d'aquest ciutadà, però sí donar-li resposta. També tenim el cas de joventut, que ho expliquem clarament, no? Que qualsevol tipus de missatge es pot estendre com la pólvora a una velocitat de vertigen. Per tant, hem de treballar a la mateixa velocitat. Un altre cas també de batalleta dels veterans com l'Aurora o també com el Sergi, que està per aquí, ho explica molt bé en un blog que té, és el Twitter d'Emergències de Catalunya que es va obrir durant la gran nevada. Doncs hi havia webs que havien caigut, col·lapsades, la mateixa de la Generalitat em sembla que havia caigut, mitjans de comunicació que tenien dificultats per desplaçar-se al territori, serveis d'emergència que també tenien dificultats per poder donar resposta a totes les preguntes que els hi feien els periodistes i bueno, doncs, el Jordi suposo que també va viure directament, van despertar i van dir ostres, podríem fer un Twitter que seria la manera més ràpida, segura i fiable de poder informar tant a la ciutadania com als mitjans de comunicació com a totes les persones que estan implicades. El Sergi, el seu blog personal, ho explica, és molt divertit el post, si el voleu llegir, perquè ell portava només una setmana i ho explica així, no? Que amb una mà estaven tuitejant i amb l'altra anaven contestant els telèfons de trànsit, d'emergències, de Mossos, etc. I a més els periodistes estaven desbordats. Aquest va ser el primer tuit d'emergències.cat que responia a aquesta necessitat d'immediatesa que avui en dia tots demanem. I això és solo ante el peligro, no? No només es tracta del Departament de Comunicació i també ho he intentat explicar quan parlàvem del Banc de Sang, sinó que al final és tot l'equip de l'organització, no? El que fa possible que les coses tirin endavant. Nosaltres, evidentment, des de les xarxes, també el cas dels ferrocarrils, ells poden dir, és un cas d'un seient que està enfonsat i que un usuari els adverteix, no? Que està enfonsat el seient. Xarxes dels ferrocarrils pot dir que això ho arreglarà, però no pot anar a arreglar-ho directament, no? Passem l'avís, gràcies, i evidentment hem de confiar en la resta de l'organització. Per això és important, nosaltres ho intentem fer molt, d'anar a fer xerrades als diferents bancs de sang que hi ha per tot Catalunya, als diferents equips que van fent extraccions de sang per tot arreu per explicar-los el sentit i el perquè de les xarxes i que si una persona els demana de fer-se una fotografia mentre està donant sang, doncs que això possiblement serà altres donants en el futur i que forme part al final de la feina de tots. I un Twitter també, un Facebook també, una pàgina de Facebook molt recomanable i molt interessant és dels Mossos d'Esquadra, que com moltes de les experiències que segur que també esteu fent vosaltres, han vist que el que són emocions de debò són les històries, no? Històries que impliquin animals, històries que impliquen superació, històries molt humanes, d'aquelles que potser comentes quan estàs al bar amb els companys o fent un cafè. I fem-ho fàcil, Aurora? És que és la meva obsessió. Fem-ho fàcil. Bueno, keep it simple, stupid, diuen, no? Ja ho vam sentir la sessió passada amb el Marc, que ens ho repetia, no? Que el Twitter i el Facebook tot ha de ser molt fàcil, s'ha de poder entendre la primera. El GenCat ens ho diu, el llibre, no? Missatges senzills, directes, precisos, atractius, que es puguin reenviar, i això nosaltres som els primers usuaris, no? Jo això ho reenviaria o no, no? Doncs pensem, sempre quan fem xarxes pensem en l'altre, no pensem en jo com a emissor, sinó en l'altre com ho rebrà, no? Igual que els posts de Facebook. Evidentment això té excepcions i emergències, que ara citàvem, ens diu, el nostre estil de comunicar és col·laboratiu, àgil, dinàmic, proper i imperatiu. A mi em va espantar, no? Vaig dir, ostres, imperatiu? Per què? Clar, evidentment, emergències ha de dir tothom a casa, no? Perquè hi ha una fuita i que ningú es mogui de casa. Bueno, doncs evidentment, emergències pot ser imperatiu. El Banc de Sang no pot dir, tothom a donar sang demà. No, evidentment, nosaltres no podem ser imperatius. Però emergències sí, no? O sigui, dintre de l'estil que marca la guia d'usos i dintre de l'estil aquest col·loquial, simple i directe, cadascú pot adaptar-ho, evidentment, al seu per a què, al seu motiu de la seva xarxa, no?
molt important i anem acabant ja. Per nosaltres, jo crec que les xarxes són, no sé com dir-ho, però és l'essència de tots els sentits, no? És com la festa dels cinc sentits, perquè hem d'estar tractant a la gent amb molt de tacte, no? Amb gust, amb els missatges, ja sabeu, no podem fer cap missatge que sigui així desagradable. Hem de tindre olfacte per saber si aquest tuit que ens enviï aquest missatge anirà més enllà o és simplement una cosa que és un bul o un rumor. Hem de tenir doncs, vista, hem d'estar mirant tot el dia què està passant al nostre entorn, hem de tenir molta vista i sobretot hem de tenir molta orella, escoltar molt el que està passant i mirar molt el que està passant a les xarxes socials. Aquest és un exemple d'una petita crisi que vam tenir nosaltres i que gràcies a les xarxes vam poder aturar a temps i vam poder reaccionar. No? Aquesta noia que es diu Mònica i necessitava plaquetes i la seva família doncs, i una xarxa que es diu Una sonrisa i mil pañuelos van dir, si us plau, Mònica Carbaño necessita plaquetes a quilos, plaquetes a quilos, urgentíssim que tothom vagi a donar plaquetes per a Mònica, no? I evidentment al cap de poca estona a l'hospital nostre de Vall d'Hebron va començar a arribar gent que venia a donar plaquetes. Nosaltres som el banc de sang i som responsables per tenir plaquetes per a Mònica, evidentment teníem plaquetes per a Mònica, no? Si no la nostra feina no tindria sentit, nosaltres tenim reserva de sang per atendre sempre a tots els malalts, ja en teníem de plaquetes per a Mònica. Llavors el que vam fer va ser trucar a la família, trucar a la xarxa d'Una sonrisa i mil pañuelos, anar a visitar-los i dir-los tenim plaquetes per a Mònica, no us preocupeu, tranquils, no? I intentar entre tots desactivar aquell missatge que a poc s'anava viralitzant a les xarxes. No? Fins i tot doncs, hi havia un grup que es diu Pelones Peleones que bueno, havien continuat això i després van fer un post i un tuit dient todos tranquilos, Mònica tendrá plaquetas, os animamos si queréis igualmente a donar los próximos días. No? Un dels problemes que tenim amb les plaquetes és que els 5 dies caduquen, no? Llavors no ens serveix de res que vinguin molts donants avui perquè els 5 dies aquestes plaquetes ens hauran caducat, llavors el que necessitem més és que hi hagi donacions esglaonades. No? Per tant, aquests missatges ens serveixen per dir vigilem, no? O sigui, escoltar la xarxa ens permet també fer pedagogia. Bueno, això són missatges d'urgència d'aquell dia. I una de les últimes idees que volia compartir amb vosaltres és que encara que el món virtual em sembli com una mica frívol i que tot passi de pressa i vaig enviar aquest missatge i tal, un compromís a les xarxes socials és un compromís igual que les xarxes terrenals o fins i tot més, no? Perquè allà queda escrit un compromís és un compromís. I això, bueno, n'hem vist alguns exemples de, jo que sé, marques de roba, no? Que els critiquen perquè no fan talles grans i llavors el seu líder, em recordo una experiència així, deia tranquils perquè l'any 2015 llançarem una col·lecció de talles grans. I el 2015, faltaven 2 anys, la persona li va dir és 2015 i la teva marca encara no té talles grans. Et recordo el post de Facebook en què fa 2 anys m'ho vas dir. No? Vull dir, un compromís és un compromís i així queda. Us poso aquest exemple nostre, una mare donant de llet materna ens va demanar fer una quedada mares donants de llet amb els seus bebès. Algú s'apunta, sabut d'algun lloc, ella ens va proposar que féssim alguna cosa des del banc de sang. Nosaltres vam contestar aquí dient ei, Eva, nosaltres organitzarem alguna cosa junts i evidentment l'hem organitzat aprofitant un dia que és el Dia Mundial de la Donant de Llet, fem una festa al Palau Robert, l'Ignasi Genovès que ja està aquí amb nosaltres ho sap, cada any els maregem perquè ens deixin anar al Palau Robert, que està trobada de donants i receptores de llet materna, no? Per tant ens comprometem i per tant ho fem. I finalment l'última idea que volíem compartir amb vosaltres és aquesta, no? Que llegir no ens faci perdre l'escriure. És a dir, si a les xarxes socials som ràpids, si a les xarxes socials som responsables, si a les xarxes socials tenim tota l'organització implicada, si fem uns missatges divertits, àgils, directes, el que no pot ser, no? Hem vist a la Cristina abans amb missatges que després, quan truquen atenció al donant per telèfon, li digui ja li contestaré i tardi 2 dies a contestar la pregunta. No? O quan ens envien un mail no contestem. No? I contestem al cap de 2 dies i ni tan sols diem mail rebut, ja li respondrem, estem esbrinant la resposta. No? A vegades rebem un mail i diem bueno, ja contestaré, però la telepatia no funciona. No? Llavors hem d'intentar donar resposta a tot i si al Twitter som ràpids, això ens ha d'exigir que al telèfon i als mails siguem igual de ràpids. No? Per tant, jo crec que les xarxes ens ajuden a millorar. I un vídeo per acabar. Perdoneu, és que un vídeo per acabar que bueno, ens agradaria compartir amb vosaltres per compartir una idea de que malgrat les xarxes socials al final que sí. Thank you.
Bueno, és un vídeo de màrqueting, però que expressa una mica això. No? Moltes vegades tractem a la ciutadania mirant dades. No? Un tant per cent de la gent consumeix això, un tant per cent de la gent ve al meu ajuntament a demanar no sé què, nosaltres un tant per cent som donants de llet materna. I al final, gràcies a les xarxes socials, la gràcia que té això és que podem conèixer exactament com és el ciutadà i el podem tractar millor, jo crec, que com a persona i com a ciutadans, i podem millorar molt l'atenció que fem a la ciutadania. Nosaltres ho intentem des del Banc de Sang i crec que tota l'administració pública de la Generalitat ha fet un camí molt important en aquest sentit. Gràcies per la vostra atenció. Gràcies, bon dia a tothom. Moltes gràcies, Aurora i Manel, per la vostra intervenció. Obriríem un breu torn de paraules per si algú té alguna pregunta, algun aclariment o vol fer algun comentari al respecte. Hola, per què el Twitter és Donar Sang? Donar Sang o? Sí, o no, o Banc Donar de Sang. Sang, o sigui, com que és el Banc de Sang i Teixits, com que no se us coneix tant com la donació de llet o teixits, és més el donar sang, per què és només donar sang? Nosaltres vam obrir, tenim dos webs, la web del Banc de Sang i després tenim la web de Donar Sang també, perquè dels 300.000 donants que tenim, doncs 270.000 són donants de sang, no? Perquè és una donació de sang la pots fer des dels 18 anys fins als 65 anys. No? Per exemple, donar llet materna ho pots fer doncs, només en dues etapes o tres de la teva vida, no? Quan depèn dels fills que tinguis. Llavors teníem ja la web de Donar Sang en què teníem tots els continguts i tot, i fèiem campanyes cada dia, o sigui, per un Twitter necessitem que hi hagi missatges diaris, és a dir, que passin coses cada dia, si no, no obres un canal de Twitter. Llavors l'única activitat on passen coses cada dia, on hi ha campanyes cada dia a tot el territori, és la de donació de sang. Vam fugir de fer un Twitter de marca com a Banc de Sang perquè considerem que al final l'important és que la gent doni, no és important el Banc de Sang sinó la donació en si. I després vam obrir, per tant, una xarxa de per comunicar la donació de sang, que és on tenim més activitat. I allà hem assajat, allò de l'assaig-error, de posar algun missatge d'altres activitats que fem, per exemple, donació de llet materna. No? Sabíeu que el Banc de Sang també es pot donar llet materna o els teixits. De tant en tant fem algun missatge d'estos. L'únic que ens passa és que veiem que aquests no són tan retuitejats com els que fem normals de la donació de sang. Jo suposo que és una altra idea, una altra perspectiva. El Facebook del Banc de Llet, per exemple, funciona molt bé i tant les donants com la resta de la societat, perquè donants en tenim 600 i seguidors 2.000, doncs aquest Facebook té un contingut potser una mica més profund que el Twitter, que és on és la campanya, i vaig, em faig una foto, la penjo, la comparteixo, no? És un altre tipus de dinamisme, és per això. Per cert, que ens hem oblidat de dir que tenim, heu vist les galetes de la donació de sang, no? Que hem fet per aquesta campanya de la Marató, que dintre hi ha missatges de receptors, n'hem portat unes quantes i ja estan fora per no armar lío aquí dintre. Llavors, quan sortiu, si us la voleu emportar, que ja tenim gana, no? Pues, el tenim a fora. Molt bé. Aquí, si us plau, identifiqueu-vos abans de la pregunta. Hola, em dic Arnau. Espectacular presentació. La vostra feina em sembla molt bona. Veient la presentació... Però de quina organització ets? Agència Catalana de l'Aigua. És a dir, com a fluids, em sembla que ens veurem a les xarxes algun cop. Sí. Veient la presentació, pot ser que així vist que teniu com a xarxa social al LinkedIn? O ho he vist malament? No, tenim LinkedIn. I el que voldria preguntar-vos és quina utilitat té per a vosaltres i, si no, més general, quina utilitat pot tenir el LinkedIn per a altres administracions? El LinkedIn és una xarxa professional, no? Ja ho diu el seu concepte. Nosaltres el vam obrir perquè teníem un compte com a Banc de Sang que està totalment abandonat, llavors el que vam fer és posar-lo digne i posar-lo actualitzat tal com està. El LinkedIn s'utilitza sobretot per generar debat científic. Per exemple, nosaltres tenim una àrea, que és l'àrea de teràpies avançades, que tenen un màster que es diu MTAC, que és un màster internacional, i l'MTAC té una pàgina a LinkedIn, i l'MTAC diu som un màster del Banc de Sang i Teixits, i allà ells fan debats científics, no? I promouen doncs, contactes amb altres professors d'altres màsters i de tant en tant plantegen algun tema. I ho fan allà. El que passa que diuen que són nostres, llavors no tindria sentit que quan cliquen quan el Banc de Sang trobessin una pàgina desactualitzada, no? Llavors l'hem fet per tindre-la bàsicament digna i que quan hi ha altres xarxes paral·leles que lliguen amb nosaltres estigui bé. El LinkedIn, sobretot, per generar debat des d'un punt de vista més professional, alguns fòrums, no sé si heu estat subscrits a algun fòrum en què es planteja un tema, llavors la gent hi va portant, evidentment per buscar feina, però no és el nostre cas, per nosaltres és això, no? És un espai on es pot generar un fòrum més aviat científic i mèdic, des de la pàgina mare no
ho fem perquè no tenim capacitat ni possibilitat ja d'arribar més, però ho fan des d'alguna altra pàgina que lligui una mica amb la nostra. No sé si té respost. Manel, a te toqui. Més preguntes? Què més? Més una reflexió de la vostra presentació. Evidentment, jo crec que el secret de l'èxit que heu tingut amb la vostra experiència és realment el convertir el donant en prescriptor, no? Convertir el donant en prescriptor i després el superprescriptor, que entenc que és l'ambaixador, no? que és la persona absolutament implicada. Això jo penso que aquí és on rau la clau de l'èxit, no? És a dir, convertir la vostra comunitat en gent activa, en gent que fa prescripció i que possiblement té més credibilitat, si ho diu una persona d'aquestes, que la pròpia institució, no? Això és bastant freqüent, però en tot cas heu sabut crear aquesta comunitat i aquí rau la clau de l'èxit, no? Per tant, escoltem, la nostra felicitació i esteu en la publicació aquesta dels 20 casos d'èxits amb tot el mèrit, no? També agrair-te el comentari del Pere Què, no? El comentari del Pere Què. Moltes vegades ens trobem ara, previsiblement ara que hi ha un nou govern amb uns nous responsables, uns nous consellers, uns nous directors, etc., possiblement comencin a florir noves iniciatives i des d'Atenció Ciutadana la nostra tasca, la nostra obligació és primer que tot plantejar davant d'aquestes noves iniciatives el per a què, perquè és relativament freqüent que quan una persona s'incorpora en una nova responsabilitat tingui moltes iniciatives, però llavors volem el kit complet, és a dir, volem un logo, un Facebook, un Twitter, una app, tot és el kit complet. Llavors l'obligació nostra és fer la reflexió i intentar ordenar i endreçar totes aquestes iniciatives molt lloables, però per tant avisar-te, Jordi, que et posis el cas perquè ara venen curves. Ara venen curves, segur. Sí, de tot em voldrà coses. Molt bé. Volia aprofitar també aquesta sessió per, en certa manera, acomiadar-me. Ja sabeu que la Direcció General d'Atenció Ciutadana i Difusió s'ha dividit en dues unitats, amb Atenció Ciutadana per una banda i amb Difusió per l'altra, i en aquesta nova legislatura em pertocarà responsabilitzar-me de la part de la difusió. Per tant, el negociat d'Atenció Ciutadana tindrà un nou responsable en els propers dies o les properes setmanes i deixaré d'assistir almenys com a director general d'Atenció Ciutadana en aquestes sessions. No sé si em seguiràs convidant, jo espero que sí, Jordi, almenys com a públic podré venir a continuar assistint a aquestes sessions, però sí que aprofitar per acomiadar-me en tant que responsable d'Atenció Ciutadana. Bé, ara passo la paraula a Jordi, que ens explicarà la propera sessió. Molt ràpidament, avui jo volia aprofitar també per donar-te les gràcies especialment a Ignasi per tot el suport que has donat a les sessions web, perquè quan vas arribar et vaig explicar que això era una cosa que teníem més o menys consolidada, que hi havia un alt nivell de participació i tot això, doncs evidentment vam comptar amb la teva aquiescència, amb el teu vistiplau i amb el teu impuls, no? Des del primer moment vas voler venir. Us volia agrair a vosaltres també perquè heu fet un format nou que apuja encara més la llista de les sessions web. Al final sempre agrair al públic la seva assistència, perquè una de les coses que sempre ens preguntem amb el Jesús i amb tota la gent, amb la Núria, amb tot l'equip de gent que organitzem les sessions, és com carai teniu tanta paciència de continuar assistint presencialment a les sessions web. I això és una cosa que mai tindrem prou capacitat per agrair-vos del tot, no? I amb el format d'avui hem trobat part de la resposta, perquè és d'una innovació, tenir un domini de la paraula i ho heu fet amb una tranquil·litat, era aquella guapura, és que abans hem dit que avui era una sessió guapa, no? Com totes. La propera també li donem una volta més al cargol i intentem implantar un altre tipus de format. Comptarem amb en Ricard Faura, que farà
d'exposició com la d'avui, serà el dimecres 16 de març de 9 a 2 quart d'11. Preneu una bona nota perquè ens parlarà de com la tecnologia transforma l'ésser humà. Si no heu tingut oportunitat d'assistir a algun d'aquests debats del que s'està coent avui en dia, com la tecnologia pot acabar modificant el cicle de vida de les persones, no només des d'un punt de vista científic, mèdic, de salut, que ja comença a ser i que sembla que es podria apropar una gran bretxa també entre les persones que ho podran fer o les persones que no, sinó ja des d'un tema ètic i moral. Hi ha un debat bestial sobre com aquest nivell, l'alta tecnificació que viurem en els propers anys pot acabar sacsejant tota una sèrie de valors que teníem molt interioritzats. I el format és innovador perquè a la tarda, qui vulgui, ens podreu acompanyar a visitar sense cost l'exposició que sobre aquest tema hi ha en el CCCB aquí a Barcelona, que està tenint un èxit molt gran, que és l'exposició Més Humans, que tracta del mateix tema. És un format que a nosaltres ens ha anat com una mica una carambola, però quan vam programar la sessió ja la vam fer amb aquesta intenció. Avui hem descobert un gran format de dues persones que et comuniquen molt bé i han anat passant-se la pilota amb una naturalitat extrema. En la propera sessió parlarem amb un tecnoantropòleg, que és en Ricard Faura, que precisament és qui ha assessorat bona part de l'exposició. Quan des de Justícia us enviïn la convocatòria de la sessió, hi haurà un enllaç amb un formulari en el qual us demanarem que qui estigui interessat i ens vulgui acompanyar a les 4 tindrà l'oportunitat de fer-ho. Si hi ha molt nivell d'assistència, ens haurem de dividir en diferents grups perquè el CCCB permet, ja us ho avanço, l'assistència de 35 persones i els matins estan ocupadíssims perquè hi ha moltes escoles, hi ha moltes institucions que ho visiten. Així doncs, us esperem la propera sessió i totes les que vindran. Hem pogut programar, també mireu-vos a la pàgina web de les sessions perquè la següent ens esteu reptant a intentar buscar coses que estiguin a l'alçada del vostre interès i portarem el responsable del sud d'Europa d'Airbnb per parlar-nos d'economia de la compartició. Fan poques actuacions i aquesta volem que sigui estel·lar també i que ens ajudi a veure com ens pot influir l'administració això. I fins aquí. Perdó. Ens has picat una mica amb això de la visita al museu i si ens permets el que podríem fer potser és convidar totes les persones que vulguin vindre al Banc de Sang a fer una visita, com que tenim les adreces de tothom, oi que sí? Doncs parlem si de cas després a veure si podem organitzar un parell de visites per al Banc de Sang. Molt bé, magnífic. Queda dit. D'acord, doncs moltes gràcies i que tingueu un bon dia. Per cert, Barallugues es diu en barceloní Baldufa. Baldufa, perfecte.